I 15 persones han estat detengudes a Palma per afavorir la immigració il·legal de dones xineses falsificant contractes de treball. Les dones eren contractades com a treballadores de la llar, però realment, i segons fonts de la investigació, exercien la prostitució. Els detenguts formaven part d'una xarxa criminal organitzada que s'amagava darrere una assessoria jurídica ubicada a Palma. Aquesta assessoria tramitava expedients administratius per a organismes com la Tresoreria General de la Seguretat Social, Hisenda o Estrangeria. 11 persones més estan relacionades amb aquest cas, estan en crida i cerca.